Barcelona es transforma en un escenari màgic amb l'arribada de l'exposició Els mons d'Alícia somia el País de les Meravelles, al CaixaForum. Aquesta mostra, en col·laboració amb el Victoria and Albert Museum de Londres, ofereix una oportunitat única per explorar els més de 150 anys d'història d'Alícia, l'obra de Lewis Carroll que ha marcat generacions. El recorregut comença per una sala que transporta immediatament al cor de l'univers d'Alícia. Es dona pas a una biblioteca victoriana on la sala titulada La invenció d'Alícia aprofundeix en el context literari, social i polític que va donar lloc a aquesta obra icònica. Ens recorda com, enmig d'una societat marcada per normes rígides, Carroll va imaginar una nena que desafia les convencions obrint les portes d'un món ple d'absurditats i surrealismes. El viatge continua amb la sala a través de la pantalla, un espai dedicat a les adaptacions cinematogràfiques que han capturat Alícia a la cultura popular. Des de les primeres pel·lícules fins a la famosa adaptació de Disney, aquesta part de l'exposició ens mostra com el cinema va contribuir a fixar la imatge que tenim d'Alícia i els seus companys insòlits. És impossible no sentir una mena de familiaritat immediata amb aquestes representacions, com si Alícia fos una companya d'infància que mai no hem oblidat. En la següent sala, Alícia porta a altres mons, es descobreix una nova dimensió de l'obra, la seva influència en l'art. Aquest espai fascina especialment en veure com artistes com Salvador Dalí o Max Ernst es van inspirar en l'univers d'Alícia per crear obres surrealistes que posen en evidència la seva capacitat de reinventar-se contínuament. Finalment, l'última sala, convertir-se en Alícia, posa de manifest la vigència d'Alícia com a personatge amb el qual el públic d'avui pot identificar-se. Aquesta última secció explora com les lectures modernes han transformat l'Alícia en un referent d'individualitat i curiositat, un personatge que transcendeix el seu temps i que, en certa manera, esdevé etern. Aquí, a més, trobem una secció dedicada a la influència d'Alícia en el món de la moda, on icones contemporànies continuen reinterpretant l'estètica d'aquest univers fantàstic. Amb 312 objectes i obres d'art de disciplines com el cinema, la moda, el teatre i la ciència, Els mons d'Alícia ens recorda l'eterna capacitat d'aquesta història per adaptar-se i perdurar en l'imaginari col·lectiu. Alícia ens convida un cop més a qüestionar la realitat i a explorar l'inesperat.